La carrera del periodista gallec Ignacio Ramonet, compromès amb un periodisme reivindicatiu, l'ha fet valedor del Premi Alfonso Comín. Ha estat director de Le Monde Diplomàtic, primer en la versió francesa i després en la castellana. A més, durant 35 anys també ha impartit classes a París sobre teoria de la comunicació. El seu discurs d'agraïment ha teixit una dura crítica al sistema polític i econòmic. Que el número de millonarios en España, a pesar de la crisis, aumentó el año pasado en un 13%. En cambio, la pobreza severa a gente que vive con menos de 300 euros al mes se duplicó durante la crisis y afecta ya a más de 3 millones de españoles. En Europa, en este momento, en la Unión Europea, hay 30 millones de parados, más de 80 millones de pobres. Los jóvenes en particular aparecen como las víctimas principales, como generaciones sin futuro. La cerimònia s'ha fet en un saló de 100 que ha registrat un ple absolut. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, molt atent al discurs de Ramonet, ha destacat la vàlua del periodista. Hem de ser capaços d'inspirar-se en persones com l'Ignacio Ramonet, que ens ha dit paraules que ens han de fer pensar. Doncs podrem estar més d'acord o no d'acord amb el que ens ha dit, però sí que hem de pensar i sí que és segur que hem de ser capaços de fer evolucionar les nostres ciutats i els nostres països per fer això, un món millor. Entre tots el podem fer. La d'enguany és la 30a edició dels Premis Alfonso Comín, uns guardons que anteriorment han distingit personalitats compromeses amb la lluita social com Nelson Mandela o Arcadi Oliveres, o col·lectius d'ajuda social com la Fundació Arrels.